Estem en el programa de la Setmana Europea de Prevenció de Residus i avui, dia 26 de novembre, hem rebut la visita del Consorci perquè com a poble menut que és Xeresa, que tenim 2.100 i poc habitants, estem sent un referent en quant a l'ús responsable de l'ecoparc mòbil i d'unes 800 vivendes que tenim així al poble, 450 famílies han sigut bonificades en l'exercici d'enguany. El món compte ambiental és un sistema de bonificacions del Consorci que el que fa és premiar aquelles actituds i aquelles persones que utilitzen regularment l'ecoparc i que gestionen correctament els seus residus. Aquí la gente viene a depositar los residuos que no pueden ser depositados en la calle y mediante la PDA o el báculo me dan el DNI, les apunto los residuos que traen y generan unos puntos que a la larga vas acumulando y en la factura del COR te hacen un pequeño descuento. En concret, la partida pressupostària del 2022 estava prevista en 300.000 euros, però amb la liquidació de l'any 2021 aquesta es va duplicar, passant de 300.000 euros a 600.000. Pel que fa a les normes de distribució, es va aplicar que una de cada 50 unitats tributàries rebria una bonificació màxima de 15 euros a l'any en la taxa del Consorci. La segona bonificació, que era la bonificació de plata, era de 10 euros a l'any. I per últim, la resta de diners es distribuïen a partir d'1 euro fins al 9,99. Com a conseqüència d'això, en tot el territori del Consorci s'han beneficiat uns més de 50.000 rebuts, dels quals han sentit un total de 477.000 euros.